Bonita. Ah, no, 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 no,
Thank you.
Thank you.
lleidatanes i lleidatans. Escolteu el que ara us notifiquem i fem saber de part del molt il·lustre Paenca Miquel Puello i París. Lleidatans, lleidatanes, un any més viurem la festa major. Música i revetlles, habaneres i sardanes, arts al carrer i somriure a les mirades, i veurem per primer cop el seguici del Marraco, un nou espai on l'acompanyaran les colles infantils i joves del seguici, i on, en acabar, la canalla podrà lliurar-li el seu xumet. Així doncs, gaudim d'aquesta festa major de Lleida 2023. Gaudim de Sant Anastasi, omplim els carrers de la nostra ciutat de balls, festa, cultura i alegria. Ens ho mereixem, petits i grans. I perquè arribi a tothom, publico aquest pregó avui, 10 de maig de 2023. Miquel Puello i París, Paer en cap.
Thank you.
Thank you.
Pues venga, que vaya bien. Yo me siento tampoco por aquí. Què tal, Carles? Com anem? Com va això? Bé, bé. Molt bé. Bé, vaig seguint. Sí? Jo tinc encara més. Molt bé. Estem quasi treballant. Espero aquí baix, o que jo no sé si vull anar a sopar. Sí, pues cuidado. Podem anar cap a casa, perquè ja també hi ha un recorregut aquí també.
pot ser que hagi entrat. Vale.